carretera. Sí que n'hi ha molts, però perquè estarà més per acabant. Estos están engañando. Más que han dit que estaven així, Que l'any passat sí que n'hi havia, eh? Sí, claro que n'hi havia. Pues en Guany diuen que estan a la carretera, en la senda. Con l'any passat. La careta és que no és la mateixa, ara. En este tramo la careta no és la mateixa. Laura, vas bé? Sí, ja sé. Eh? Sí, que estàs bé. Ai, no té puta. Trípode. Pues sí que el tinc, però... Les cares no són iguals. No? Al final portaré una cama d'aixes grandotes de Canal 9. També, també. Hola. Hola. És un amigo de Cajente, ¿eh? Sí? De la bicicleta, de educación. Ah, sí, sí. Hola. Vamos súper bien, ¿eh? Sí, ¿no? Súper bien. Vale, ya ahora queda menos. No n'hi ha bous. Que no. Los que van a morir te saludan. Sí, ¿no? Pero no es mentira. El corte. Ay, hay dos vídeos también. Mira aquí. Ay, madre. Ja estan tots?